Una cinquantena d'actes en un pler de festa a Capellades. El municipi ha celebrat, com cada any, coincidint amb la Mare de Déu d'agost, la seva festa major. Concerts, ball, activitats esportives, la nit de barraques, la rossada a la Font Cuitora, exposicions, misses, correfoc, els cercatasques i altres actes han format part del programa. També hi ha hagut una campanya a favor de la diversitat sexual i en contra de les agressions sexistes titulada Estimo com vull, i s'han instal·lat lavabos adaptats a les persones amb mobilitat reduïda. Uns dies abans hi ha hagut, com cada any, actes previs a la Festa Major amb l'anomenada La Prèvia. Aquest 2018, Capellades ha estrenat un nou drac que s'ha presentat a la plaça Verdaguer. Una de les activitats més destacades ha estat el pregó, el ball de gegants i cercavila, que s'ha fet el dimecres després de l'ofici de Festa Major. Capelladines, capelladins, nascuts aquí i nouvinguts, alegria que és Festa Major! Què dic ara? I per estrenar la Festa Major, volem recordar i presentar-vos persones i personatges que han marcat la nostra vida durant aquests 40 anys i segurament també la vida de molts de vosaltres. Per això el grup de teatre celebra aquests 40 anys.